marxant trobaràs un munt de gent. Lliçà de Vall és un municipi situat a l'oest del Vallès Oriental. Amb prop de 6.500 habitants, és un municipi amb força activitat empresarial, però amb natura, art i patrimoni per veure i gaudir. És la porta d'entrada a la Vall del Tenes i part del seu territori es troba dins del Parc Natural de Gallecs. Lliçà de Vall compta amb 4 rutes, les anomenades Voltes a Lliçà de Vall, que ressegueixen diversos indrets del municipi. Totes parteixen de la plaça de la Vila, centre de la vida social del poble. La primera de les voltes, la volta al Bosc Odern i Tetuan, ressegueix el llarg passeig que va des de Can Coll fins a l'església de Sant Cristòfol. Aquí hi trobem el que va ser el centre del poble en l'època medieval i on s'ubica el castell de Lliçà de Vall, del qual se'n tenen referències des de l'any 1094. Com dèiem, el passeig s'estén fins Can Coll, una de les joies patrimonials de Lliçà de Vall. La masia, ara de titularitat pública, data del segle XI i un cop acabades les obres de restauració ha d'esdevenir el centre neuràlgic de la vida cultural i associativa del municipi. A la seva capella s'hi troben els murals del pintor cubista Palau Ferrer, deixeble de Picasso. Si agafem la volta de Santa Maria del Vallès i els Pous de Glaç, ens aproparem a la zona de Can Gorri. La masia actual, que a l'antiguitat havia estat vil·la romana, data del segle XIV. Al seu voltant hi trobem els 2 pous de glaç de Lliçà de Vall, els protagonistes de la Festa del Glaç, que se celebra cada octubre. Seguint la volta que ressegueix el riu Tenes, arribem a Santa Maria del Vallès. En aquest conjunt de masies s'hi ubica l'obra tutelar agrària, fundada l'any 1925 i que acull infants en situació de vulnerabilitat. L'indret ofereix un paisatge únic molt propi del Vallès. I tot seguit, qualsevol de les voltes a Lliçà de Vall, tornem sempre a la plaça de la Vila, des d'on podem aprofitar per fer un bon àpat a qualsevol dels restaurants del poble.